Alguns la coneixíem com a Gràcia Territori Sonor especialment, i avui passeu a ser Gràcia Territori Màgic, la qual cosa li dona una doble virtut en el districte. I el nom que heu trobat, Vila Màgica, crec que és especialment important, interessant i francament molt suggerent. De reivindicar que tots seguim molt intensament el que passarà els propers dies, perquè fins al dia 13 això serà un no parar. Això és una celebració, això és un inici, però això també porta un any i mig o més de feina al darrere.